L'esplendor d'aquesta església arxiprestal ens va captivar la primera vegada que la vam visitar. Sense cap dubte, és el millor exemple arquitectònic de la Contrareforma catòlica valenciana. Un temple que mostra orgullós l'escut de la vila i els preceptes nascuts del Concili de Trento. Nosaltres vam arribar a Llíria amb els ducs. Després de la batalla d'Almansa i del decret de nova planta. En aquell moment es van abolir els furs i la vila es va convertir en un ducat. Ací, a l'altar major, es troba el mausoleu de la duquessa de Llíria. Una dona que va voler ser soterrada a la vila que tant va estimar, per a que mai no oblidem el seu passat. Vols conèixer la teua? La meua història?